aprendre la nostra manera de fer. L'escola mai explicarà la lliçó d'empoderament. La indústria mai permetrà l'autonomia col·lectiva. I a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. La policia no podrà capturar les ànimes lliures. El jutge no podrà emetre cap sentència. Els advocats no podran defensar cap acció. I a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. No ens tallarà les ares, la premsa no tindrà cap compareixença. La revolució no serà televisada i a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. Essència, l'Estat no podrà dictar-nos les ordres i a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. L'autoorganització no serà mediatitzada, el suport mutu acabarà amb la seva assistència. La transformació radical no sortirà als manuals i a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. No ens tallarà les ales, la premsa no tindrà cap compareixença. La revolució no serà televisada i a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. I a la presó no hi cabrà la nostra desobediència. I a la presó no hi cap la nostra desobediència. Ja les presons no hi